No, per una qüestió molt senzilla. La Lliga de Futbol Professional és una entitat privada. És una societat privada de clubs privats, d'empreses privades esportives. La primera i la segona divisió de futbol de l'Estat són clubs que són societats anònimes o són clubs privats que s'han associat de forma voluntària i, per tant, es regeixen pel dret privat. No ens poden fer fora, ens poden fer fora, i tant, però ens faran fora quan el principal actiu de la Lliga de Futbol Professional actual és el Barça? No. Quin és l'atractiu principal de la Lliga? El Madrid. Amb qui jugaria el Madrid? Qui mana el futbol, ja no el del nostre estat, sinó a nivell mundial, són les televisions. Qui mana avui a l'esport a nivell mundial són els mitjans de comunicació. Si la Lliga de Futbol actual és tan atractiva, és pel poder de convocatòria que té el Barça a Madrid. Una entitat privada es deixarà perdre això? No ho crec, sincerament no ho crec. Poden tardar uns dies, res més. Ara, això sí, com que la Federació de Futbol sí que com a Federació de Futbol organitza tornejos, aquests sí que ens faran fora. No que ens facin fora, és que no serà la nostra Lliga. Per tant, el que el Barça no jugarà, no ho sé, la Copa del Rei? Algun trofeu d'aquests que fa la Federació? És igual, nosaltres com a Federació tindrem els nostres.